Tot en marxa per la marató de demà. Esperem que no hi hagi cap imprevist. Senyor Baste. Em dic Joaquim Bostafulla i he creat un robot que podria ajudar a recaptar diners pel programa. Què fa? No cal que li digui, li faré una demostració. 3, 2, 1, endavant. Soc en Miquel Rapixaril himne de Catalunya. Catalunya es present, tornar a ser rica i plena. Endear aquesta gent tan afana i tan superba. Bon cop de fals. Bon cop de fals, defensors de la... Això és la cosa més preciosa que he vist mai. Segur que li encantarà a en Vicent Sanchís. Què? La paraula per activar l'autodestrucció és el nom del president de TV3. Para, sempre testimony. Fly me to the moon and let me play.